Soc l'Alícia, ell és en Jordi. Venim de Nigami Cartan Cultura, Can Grau, que és una cooperativa osonenca que dona suport a joves creadors. El repte que volem donar resposta és que s'ha detectat una manca de joves creadors en llengua catalana en l'àmbit de la narrativa i també una manca de diversitat sociocultural, especialment entre els més joves. Mila Factoria de Talent Narratiu per a Joves és un projecte adreçat a joves de 18 a 25 anys i també a la diversitat sociocultural en l'àmbit de la creació. Volem oferir l'oportunitat de seguir un itinerari formatiu en què l'eix vertebrador és la narració, expressat a través de diferents llenguatges artístics. Mila no té només una dimensió formativa, sinó té una dimensió també de punt de trobada i d'accelerar alguns d'aquests projectes per tal que amb l'ajuda dels mentors i els professionals sigui més fàcil que arribin a un mercat més ampli. L'impacte del projecte d'entrada va adreçat als 15 protagonistes de la primera edició. Però hi ha un impacte indirecte que és tothom que podrà llegir o consumir algunes de les seves obres. Però el projecte té la voluntat de ser replicable i, per tant, d'aquí unes edicions, 3-4, serem una comunitat de joves creadors i, a més, amb una voluntat clara de ser i de representar la diversitat, que generarem nous projectes. Ens ha ajudat moltíssim perquè, tot i que s'ha mantingut l'ànima del projecte, hem millorat en moltes coses, com per exemple, hem acotat les edats a qui volem oferir la possibilitat de seguir el projecte, hem millorat la literatura del projecte per tal que s'entengués més bé i també hem fet un pla de negoci. Per mi seria molt xulo que alguns dels projectes que nosaltres estem pensant ara mateix i que l'estem pensant o imaginant en català, hi hagi un dia que també sigui traduït i formi part, no?, d'un altre àmbit cultural, d'un altre país. Això és Mila, Factoria de Talent Narratiu per a Joves. Ens interessa la teva història.